I al nostre país, a Catalunya, tenim moltes mostres tradicionals sobre el tema del foc, i des de les baixades de Torxa del Pirineu fins a les Falles, som un poble que ens agrada cremar. Una de les expressions més pures d'aquest aspecte seria el Ball de Diables, i en aquest cas el nostre company el Chicho va compondre una melodia que per aquest espectacle hem reconvertit en un... com era, però? Que l'hem dedicat al Riu de Foc.